A partir d'aquest dijous i fins al 15 d'octubre, estarà prohibit a tots els terrenys forestals del terme municipal i de la franja de 500 metres que els envolta encendre foc per a qualsevol tipus d'activitat, independentment de la seva finalitat, d'acord amb la normativa de la Generalitat de Catalunya. Durant aquest període de risc, també estarà prohibit llançar objectes encesos, llançar coets, focs d'artifici o d'altres artefactes que continguin foc. No obstant, segons informa la Direcció General del Medi Natural i Biodiversitat, es podrà atorgar autoritzacions en casos excepcionals, com ara la realització de focs per a tasques agrícoles o forestals. L'alcalde de Terrassa dicta anualment el Ban de Prevenció d'Incendis Forestals als boscos del terme municipal i des de 2015 posa en marxa la prohibició de la crema de restes de forma permanent per a preservar els ecosistemes de l'anella verda.